Portaveus del grup municipal del Comú de Lleida considera un despropòsit que la paeria mantingui la gran turronada que cada any organitza per tal de felicitar el Nadal a la gent gran de la ciutat. I és que enguany, segons el Comú, el consistori lleidatà gastarà més de 8.000 euros de l'erari públic en la gran turronada, una xifra que des del Comú troben que és un despropòsit i una mostra de l'evident desconnexió que hi ha entre el govern municipal respecte a la situació de precarietat que viuen moltes famílies a la capital del Segrià. És per aquest motiu que els regidors del Comú no assistiran a cap turronada organitzada per la paeria, ja que consideren que la ciutadania té dret a que el seu ajuntament prioritzi les despeses en necessitats socials urgents. I vosaltres què penseu? Veieu bé que la paeria gasti més de 8.000 euros de l'erari públic en una turronada? El debat està obert a les nostres xarxes socials. Gràcies per la vostra atenció. Fins aviat.